Doncs quan puguem tornar als museus, jo us recomano veure aquesta peça, que és una mantellina de tern, és de seda, i és de seda negra i està feta aquí a Catalunya. És una blonda que en diem de 2 tons, perquè hi pots veure la part més tupida, més fosca, i una part més clarera que queda com més gris, però en realitat és el mateix fil. I és una peça que a mi m'agrada molt perquè és molt extraordinària, és enorme, i és una peça que pertany a la col·lecció Carmen Tórtola València, que crec que va ser una dona que s'ha oblidat moltíssim, però va ser una pionera en la seva època. Ballarina, havia viscut a Londres, va estar a Barcelona, a Madrid, va actuar als grans teatres, molt independent en la seva època, feia uns balls exòtics increïbles, i ella com a artista costumejava les seves peces, és a dir, les agafava i les tonejava, les tallava, n'afegia d'altres i se les posava pels seus espectacles. Aquesta col·lecció de peces va arribar al museu i tenim tota una col·lecció de blondes i d'altres puntes de la Carmen Tórtola València, i penso que són una passada i una delícia, perquè no només és una peça d'art, sinó que a més havia estat utilitzada per ella, i penso que és magnífic poder-les tenir i veure-les també com ella les usava en els seus espectacles. I aquesta mantellina és una molt bona prova, a part de la qualitat de la tècnica, que és brutal, perquè la seda és molt difícil de treballar, és molt fina, es trenca molt, i aquesta peça, a part que és molt gran i esplendorosa, encara manté una de les seves formes originals. I té una forma molt ovalada i té uns volants al seu voltant que estan com cosits, diguéssim, perquè facin aquesta caiguda, com la podem veure aquí, que està posada amb una pinta o una peineta, que en diem en castellà, molt característiques del moment. Ella les feia servir pels seus balls exòtics i per de cara al públic, i feia moltes danses sensuals que eren molt trencadores en el seu moment. La Carmen Tórtola jo crec que va ser una pionera. Ella no es va casar mai, no es va aparellar mai, vivia amb una dona que la va considerar la seva filla, però que les males llengües deien que també era una de les seves amants. D'amants en va tenir moltíssims, però no per això va deixar de seguir en peu amb la seva feina i es va considerar una de les artistes més reconegudes del que és segle XIX o així. Ara, avui en dia, no se la té tan valorada, però aquí al museu guardem bona part de la seva col·lecció. També hi ha altres parts, les partitures, el seu fons bibliotecari, documental i qualsevol cosa, estan repartits aquí a Catalunya, està enterrada a Sarrià, i penso que conèixer la Carmen Tórtola és conèixer tot un món.